La ciutat de les arts i les ciències és una visita imprescindible si vens a València. Obra de l'arquitecte valencià Santiago Calatrava, té diversos edificis que s'han convertit en símbols de la ciutat. L'oceanogràfic és el major aquari d'Europa, engloba els principals mars i oceans del planeta, on habiten al voltant de 45.000 exemplars de 500 espècies diferents. Poden apreciar-se els següents ambients aquàtics: Mediterrani, aiguamolls, mars temperades i tropicals, oceans, Antàrtic, Àrtic, illes i mar Roig, a més del delfinari, on es fan espectacles en viu. Museu de les Ciències Príncep Felip. La seva forma futurista ens recorda l'esquelet d'un peix, però es tracta d'un museu interactiu amb 26.000 metres quadrats de superfície dedicats a exposicions, panells gràfics, jocs i més material relacionat amb l'evolució de la vida, la ciència i la tecnologia. Tot això ens troba repartit en 3 pisos i és el lloc ideal per als xiquets d'entre 7 i 12 anys. L'Hemisfèric va ser el primer edifici que ens va construir d'aquest complex. Es tracta d'un cinema amb projeccions digitals en 3D i amb el gran format IMAX per a viure aventures el més reals possibles. Palau de les Arts Reina Sofia. Va ser inaugurat l'any 2005. Una aposta per la cultura, un edifici d'avantguarda que demostra la confluència entre la ciència i les altres disciplines, com són les arts amb les més actuals tecnologies. Disposa de 4 sales per l'òpera, ballet, actuacions musicals i activitats docents. Suposa per a la ciutat de València i la comunitat valenciana disposar de la millor infraestructura per a introduir-les en els circuits internacionals, especialment en el referit a l'òpera i en grans espectacles musicals. L'Àgora, espai versàtil per acollir esdeveniments de característiques i naturaleses diferents, des de congressos, convencions, desfilades de moda o esdeveniments esportius. Ja ha sigut seu del Campus Party, la Copa Espanya, els tornejos València Open 500 de tenis i la programació especial de Nadal de la Ciutat de les Arts i les Ciències. L'Umbracle es pot resumir com un jardí que alberga exposicions temporals. És un mirador de 17.500 metres quadrats, des d'on s'albirà la immensitat d'aquesta obra quasi faraònica. Conté vegetació de la zona mediterrània i de llocs tropicals, a més d'una mostra d'escultures contemporànies en el passeig de l'art.